Bé, bona tarda. Reprenem la sessió de la tarda amb la tercera taula sobre la cultura, les institucions culturals i el món educatiu, la sociabilitat. En aquest cas tenim nosaltres en Quintí Casals. Quintí Casals és diplomat com a mestre per la Universitat Autònoma de Barcelona el 1988, es llicencià en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona el 91 i posteriorment el 97 es doctorà en Història Contemporània per la Universitat de Lleida amb la tesi titulada La Lleida dels Progressistes 1840-1843. Actualment és investigador associat del Departament d'Història, professor d'Història de Lleida al programa sènior i tècnic de la Biblioteca de la Universitat de Lleida. A més, forma part del projecte I+D 1821, Política, Institucions i Corrupció a l'època contemporània, el PISEC, dirigit per Gemma Rubí, que aquest matí estava aquí. Ha publicat, entre altres, els següents llibres: Canvi econòmic i social en el pas de l'antic règim a l'estat liberal, Lleida a la primera meitat del segle XIX, el trienni progressista Lleida del segle XIX, la regència del general Espartero, 1840-1843, polítics de Lleida al poder local i les seves mutacions a través del temps, 1716-1868, i ha obtingut el Premi Josep Lledonós d'Història Local 2001 amb Tots a l'Escola, Orígens de l'ensenyament contemporani al model educatiu liberal de Lleida al segle XIX. L'anterior, perdó. Quan vas llegint, a vegades fas el... Aquest era el premi de Ferran Soldevila. Ferran Soldevila, és aquest, sí. Després té els inicis de la historiografia contemporània de Lleida 1650-1860, Premi Gumersind Bisbal de l'any 2009, Modernització i Renaixença en la Lleida del segle XIX, publicat el 2013, La representació parlamentària durant el primer liberalisme, del 2014, La guerra francesa a Catalunya, una anòmia al seu poder polític, 1808-1814, el 2016, Catalunya dins l'Espanya centralista, 1624-2019, publicat el 19, i, per últim, Todo por el pueblo y para el pueblo, los orígenes de la democracia contemporánea a Espanya, de 1808 a 1890. I cal destacar que és el president del Centre d'Estudis Comarcals del Segrià. Moltes gràcies. Com veieu, realment la temàtica és molt adient amb la taula que ara mateix tenim. Endavant. Bona tarda. La veritat és que preparar la ponència d'aquest congrés m'ha servit per reciclar-me una mica sobre tot el que és els estudis, bàsicament en educació, que durant una part de la meva vida li vaig dedicar bastant temps. Clar, i ho han fet extensible també una mica a la part, com me va demanar el David en el seu dia, a la part també del desplegament de la política cultural des del punt de vista institucional, amb la qual cosa ja veig que la cosa anirà difícil de que em pugui cenyir el temps. De totes maneres, intentaré presentar el més acuradament possible la perspectiva que hi ha, l'estat de la qüestió que hi ha en la matèria educativa, i si de cas, si veig que la cosa va més justeta de temps, ho deixarem pel torn de paraules, si a algú li interessa més el desplegament de la política cultural. Com algú ha dit ja aquest matí, el tema de l'educació, que es planteja a nivell global per al liberalisme del segle XIX, té, podríem dir, dues tendències. Això no descobreixo res. Hi ha, per exemple, Antonio Viñao, que té un article a nivell global sobre l'educació del sexenni democràtic, ja va afirmar això en el seu moment, que per una banda hi havia la tendència més, podríem dir, moderada, centralista, des del punt de vista que hi ha un intervencionisme per part de l'Estat a l'hora d'organitzar tot el que seria l'educació, sobretot primària universal, i després hi hauria una segona tendència, una segona vessant, que seria la del lliure pensament, que va tindre, com tots molt bé sabeu, una curta vigència que podríem cenyir pràcticament a l'època del sexenni revolucionari. Si nosaltres intentem fer una mica o anar fins als límits, com planteja la jornada, els límits aquest del liberalisme, i fem una visió una mica més ampla del que seria el sexenni, veurem que les lleis sobre l'ensenyament del segle XIX posen el seu accent en la voluntat de centralitzar i secularitzar l'educació. Tant el Pla Pidal del 1845 com la llei Moyano de 1857
pretenien un ensenyament universal per als espanyols de sexe masculí. A partir d'ara, sempre que diga universal, sufragi universal, sempre és pel sexe masculí, perquè, com tots sabeu, vull dir, la dona queda exclosa de tot aquest particularisme legal que hi ha en el segle XIX, però no es aconsegueix aquest ensenyament universal, sobretot en base a la primària, perquè no es posen els medis suficients. I després hi ha un altre apartat, que és el tema de deixar una mica el control de l'educació primària en mans de les comissions i dels ajuntaments. I això, evidentment, si no hi ha una sensibilitat per part dels consistoris, i això més aviat ho veiem en els àmbits rurals, doncs no hi ha el desenvolupament pretès per part de la legislació liberal en matèria educativa. Amb aquestes lleis, la Pidal i la Moyano, també s'intenta organitzar el que seria l'ensenyament secundari i el de la universitat. Bàsicament, hi ha una llei que és determinant en l'ensenyament secundari que decideix, a l'any 1845, que hi hagi un institut a nivell provincial de secundària en cada capital de província. El desplegament serà progressiu a mesura que hi hagi la voluntat per part de les diputacions de fer aquests instituts. També després, en el tema de la universitat, s'incideix probablement també amb aquest centralisme a l'hora de només deixar 10 universitats per tot l'estat-nació espanyol, i hi ha una reorganització que també ho hem comentat en el seu moment, que en el cas de Catalunya ens afectaria en què les universitats de Cervera i Palma són suprimides i assumeix aquesta funció universitària, podríem dir, a nivell de regió, la Universitat de Barcelona, quedant pels països catalans que només hi havia 2 universitats, València i Barcelona. Aquest seria el plantejament, una mica a grans trets, entendreu que he de ser molt concís, del que és el plantejament aquest que deia la vessant més intervencionista, moderada, del liberalisme. Ens trobem després en la Revolució de Setembre del 68, que posa fi al regnat d'Isabel II, aquest predomini dels moderats, i obre una nova etapa. En aquells moments no se sap si aquella etapa serà de 6 anys, com nosaltres sabem, o serà una etapa més llarga. Una de les primeres mesures, i que mostra ja aquest tarannà d'aquests revolucionaris, bàsicament progressistes i republicans, que entre d'altres mesures instauraran el sufragi universal, els drets de l'home, hi ha la voluntat de consumar d'una manera ja definitiva aquest ensenyament universal. Per què? Perquè ells lliguen ensenyament universal amb l'adquisició també dels drets polítics. D'aquesta manera les persones seran més independents i serem més fiables a l'hora de rebre el seu vot. Ja veureu com ràpidament, el 21 d'octubre de 1868 es declara l'ensenyament lliure a través d'una llei en tots els seus graus. Hi ha la llibertat per crear centres docents, la llibertat també per utilitzar llibres de text, seguir els mètodes educatius, és a dir, s'instaura el lliure pensament. Tot això, com dic, ja ho vaig estudiar en el seu moment, amb aquell llibre que ha dit l'Òscar, que és el de Tots a l'escola, que jo ho vaig enfocar des d'un punt de vista de la ciutat de Lleida, però també ja ho vaig ampliar i la veritat és que faig un estudi bastant ampli de totes les lleis, sobretot que arriben fins a l'any 1868 en relació a la matèria educativa. De totes les mesures que dic, probablement la més significativa, i que en Joaquín n'ha parlat, és la possibilitat de crear centres de forma lliure, i tindrem de forma simptomàtica la creació de la Universitat de Girona, que tindrà una vigència de 1869 a 1874 i que, com ja us he presentat, la situació anterior de que només hi havia 2 universitats per tots els països catalans, doncs és un detall prou important. Clar, llavors aquí ens trobem amb la possibilitat del que diu Vinyau, que és, com us dic, l'especialista principal en matèria educativa del segle XIX, de que ell recomana que ens aproximem a l'estudi de l'educació, sobretot del sexenni democràtic, des d'un punt de vista local o comarcal. Ell ho recomana. Per què? Perquè el que es pretén, en base sobretot amb aquesta llibertat d'ensenyament, és la descentralització.
És l'objectiu que tindran també els revolucionaris o els postrevolucionaris del 1868. Incidir en que siguin els ajuntaments els que es facin càrrec de l'educació, sobretot primària, que és la que es pretén de forma més urgent. Tot això tenint en compte que a Espanya en aquells moments ens trobaríem amb unes taxes d'analfabetisme que vorejarien un 75% i també unes taxes d'escolarització dels nens de 6 a 13 anys que pràcticament arribarien al 40% només. Per tant, hi havia un atras i era una mesura urgent que ells tenien o que ells contemplaven. Clar, trobem la recomanació de Vinyau. Quina és la realitat? Doncs bé, una mica la realitat que també hem vist al matí en els altres àmbits, que hi ha pocs estudis fets des de forma local, si es vol dir, o comarcal, o una miqueta, ja fins i tot fins a nivell provincial. Hi ha pocs estudis. Com una excepció ens apareix, i de la qual n'hi vull fer esment d'una manera molt positiva, la col·laboració de David Tormo, que és la instrucció primària durant el sexenni democràtic al districte de Gandesa, aparegut al plecs d'història local, que fa l'estudi en aquest territori, en aquests 18 municipis de Gandesa, en capital a Gandesa, i ell arriba a la conclusió, i és molt interessant perquè també és un estudi que s'allunya de les grans ciutats, de que aquest fet de descentralitzar l'educació que tenen, o la voluntat que tenen els revolucionaris del 1868 i l'aplicació que n'hi ha posterior, doncs és molt pobra. Segueix una mica les pautes que jo ja vaig detectar també fins al 1868 a nivell una mica global. El fet de deixar l'ensenyament primari en mans dels ajuntaments, doncs se demostra que és una mala praxis en el cas que ell estudia perquè els ajuntaments tenen altres necessitats o ells consideren que tenen altres necessitats i no doten amb l'ensenyament necessari que seria pretès per aconseguir la universalitat de la primària. D'una altra banda, també ell detecta que en aquella època hi ha el que seria la guerra carlina i també el que succeeix és que molts dels mestres són amenaçats perquè alguns tenen el pensament liberal i deixen els seus llocs, amb la qual cosa la seva conclusió seria que bé, el que seria el desplegament d'aquesta universalitat de l'ensenyament no hi ha, durant el sexenni revolucionari, no hi ha un efecte positiu. Després tenim altres estudis. A Barcelona, el de Benet del Rincón, l'educació de Barcelona durant el sexenni revolucionari és molt explícit. Ell analitza les tres vessants que hi ha de l'educació, la primària, la secundària i el tercer cicle, i arriba a la conclusió, que tampoc no és molt sorpresiva, que la situació és millor que la que en comparació amb la de Turmo, perquè evidentment a les ciutats sembla que és on hi ha el pensament més desenvolupat, aquí tenim ja molt més desenvolupat el tema del lliure pensament i hi ha més incidència. Ell, per exemple, com veurem després, estudia les dades dels tres branques i veu que hi ha un augment del que seria la població escolaritzada. Després també tenim l'estudi que pel Baix Camp ha fet Joan Bernet, anar a l'escola, a Soldat a Reus, al Baix Camp, que no l'he pogut estudiar a fons i de moment, ja després quan faci la redacció definitiva del text, arribaré a la conclusió que cregui convenient. A Mallorca, segons Colom Canelles, és més positiu la incidència del que seria aquesta escolarització universal. Ell ha fet algunes comparatives de dades i veiem que hi ha un augment de mestres, hi ha un augment de nens escolaritzats, per tant, arriba a la conclusió que és en positiu l'establiment del sexenni revolucionari. Finalment, a València, l'únic estudi que he pogut localitzar que parli de l'ensenyament primari és el de María José Llopis Bueno, que és l'educació de pàrvulos en València, tot i que parla de pàrvulos també parla de primària, i que veu que no hi ha canvis significatius. Amb tot i amb això, hem de veure que des de l'inici del procés liberal a nivell d'aplicació de lleis educatives hi ha una inèrcia, una tendència lenta, si voleu, però que a l'augment
a l'augment de centres, a l'augment de centres de secundària, de nens escolaritzats, i si tu compares, aquí he ficat algunes dades, però ara no us avorriré amb elles, però la conclusió que jo en trec, si vaig comparant dades que comencen al 1846 i acaben al 1880, és que hi ha un progrés lent i continuat i que tampoc no hi ha una incidència específica a efectes pràctics de lo que seria l'escolarització. En general, jo pel que detecto, les conclusions que he vist d'aquests autors que he citat és que la gran errada de la política educativa estatal del sexenni és coincidir a muntar una operació de centralització i autonomia municipal i, clar, i no dotar els recursos econòmics que dius aquests diners han d'anar per fer una escola, per pagar un mestre, sinó que evidentment ho deixen al lliure albir de cada consistori i el consistori decideix, evidentment, dedicar uns diners a un cantó o a un altre. Incidint, i per completar aquesta visió de la primària, parlaria de la conclusió a la qual arriba ja a 1874, probablement el millor historiador d'educació que hi ha al segle XIX, que és Juan Manuel Sánchez de la Campa, que tot i que dius, home, aquest senyor sembla que no sigui de les terres catalanes, va ser professor de matemàtiques aquí a l'Institut de Lleida, després va marxar cap a Burgos, d'on era natural, que ell va escriure Història filosófica de la instrucción pública en España y arriba a la conclusió: dueños los ayuntamientos de la suerte de las escuelas de instrucción primaria, muchas fueron suprimidas y los maestros de casi más de las 2/3 partes de la nación abandonados de todo punto y sin pagárseles sus exiguas dotaciones. I penseu que ell és un republicà federal. Vull dir, si pots dir que té una opinió interessada en el tema, precisament l'opinió interessada és que volia que la qüestió hagués funcionat. Si ens endinsem en la secundària, aquí sí que es veu claríssimament que segueix aquesta inèrcia que ja he marcat en dècades anteriors a propòsit de l'elaboració de les lleis educatives Pidal i Moyano. I així arriba a la conclusió, probablement el que ha fet el millor estudi encara mentre no es demostri el contrari, que és Benet del Rincón, que té un article que és Llibertat d'Educació i Ensenyament Secundari a Barcelona durant el sexenni revolucionari, que tot i que només incideix en aquesta època, sí que compara dades entre diversos períodes, i ell arriba a la conclusió que el primer any aquesta possibilitat que té tothom de matricular-se en els centres, aquesta llibertat d'ensenyament que hi ha, doncs es detecta que els primers cursos hi ha un accés major d'alumnes, però després s'entra també amb aquesta inèrcia tirant cap a la decadència. El que sí ell detecta, i també utilitzo una petita cita que em sembla bastant simptomàtica, fonamentalment la influència del període democràtic que ens ocupa sobre la marxa de l'ensenyament secundari a Barcelona va consistir en haver incrementat ostensiblement l'alumnat lliure. No és el que assisteix a les classes, sinó l'alumnat lliure. I ell aquí aporta dades i les compara. Per tant, veuríem que no hi ha una gran creació de centres, perquè la llei marca que n'hi hagi un, en aquest moment concret, un en cada capital de província, però sí que es dona aquesta possibilitat de major matriculació, sobretot a nivell lliure. Clar, hauríem de trobar més estudis fets en altres capitals per poder comparar, a veure si el que diu ell se correspon amb altres llocs. Si anem al tercer cicle, el que volia dir, bàsicament, ja també ho ha comentat en Joaquim, bàsicament, el que hem de fer incidència sobre el tema del tercer cicle és que allí és on els lliurepensadors enfoquen de manera més clara la seva visió del que seria la política educativa, sobretot en l'aspecte que veuen en la ciència la base del progrés del coneixement, mentre que contraposen aquesta llibertat de pensament, d'ensenyament, etc., aquesta polisèmia que tenen de conceptes, doncs el contraposen amb l'anterior, amb l'època anterior. I l'època anterior quina és? Limitacions per part de l'Estat, molt control governamental dels currículums, dels llibres de text i també per part de l'Església. I tot això ho contraposen i jo penso que és la gran virtut del sexenni democràtic que aporta, aquest plus que aporta en l'època pel tercer cicle. També
aquí utilitzo de nou el llibre de Benet Rincón, l'educació en Barcelona durant el segle... més que el llibre és la tesi doctoral, durant el sexenni revolucionari, i ell compara dades d'alumnes que hi ha al començament del sexenni amb cursos posteriors i veu que hi ha un augment. Hi ha un augment i, per tant, és important de remarcar. També, en aquest aspecte, vull dir, tot i que no és pròpiament del que seria ideologia ni política educativa, també coincideix que l'any 1872 s'inicien les classes en el nou edifici de la Universitat de Barcelona, que això li serveix a Andreu Freixes per relacionar-ho també amb la Renaixença. Amb tot, com dic, l'avenç més significatiu que es dona durant el sexenni democràtic per la part del que seria l'ensenyament de tercer cicle, està en la possibilitat d'obrir nous centres. Com ha dit Joaquim aquest matí, se n'obre un que ens afecta en el nostre territori, que seria la Universitat Lliure de Girona, que es planteja, i això em sembla molt interessant, es planteja des d'un punt de vista diferent a tot el que eren les universitats anteriors, sobretot en aquest aspecte del lliurepensament, d'oferir una possibilitat d'ensenyament que no s'havia donat fins llavors. Les persones que en són instigadores, principalment el promotor és Manuel Vinyas i Graugés, és el rector fins a l'any 1872, doncs organitzen aquests estudis que tindran dos branques, Facultat de Dret i de Farmàcia, i que també depenella administrativament de la Universitat de Barcelona. El millor estudi que hi ha, sens dubte, és el de Carles Cortada, amb la seva tesi i posteriors treballs, que és la Universitat Lliure de Girona. És molt interessant. També vull fer esment breument del que seria l'ensenyament industrial, perquè fins a l'any 1867 pràcticament té un aspecte molt ombrívol, per dir-ho d'una manera, i a partir d'aquí, també relacionat molt amb la formació d'artesans, amb la formació dels obrers, hi haurà un augment del que seria la fundació d'escoles de tipus industrial, com la d'artesans de València o l'Escola dels Obrers de Barcelona de l'any 1873, que després, posteriorment, donarà el que seria l'Escola Lliure Provincial d'Arts i Oficis. També vull remarcar breument el que va ser la creació de l'Escola Industrial i Mercantil de Sabadell. Jordi Monés, en el seu ja antic estudi, però no per això carent de vigència, el pensament escolar i la renovació pedagògica a Catalunya, parla que és un magnífic exponent de l'ideal republicà federal. Per què, podeu preguntar-me, no? Perquè el seu director era ni més ni menys que Valentí Almirall, un dels líders dels federals catalans, que va dimitir el 1875 quan van canviar les tornes polítiques, i que Monés, doncs, això ja ho especificaré, hi ha una sèrie de punts en el seu reglament que són molt novedosos per a l'ensenyament industrial. També en aquesta època hi ha la creació de l'Escola Provincial d'Arts i Oficis, com dic, de Barcelona, de l'any 1874, que va ser d'alguna manera guia de futures creacions posteriors que es van fer d'escoles de tipus d'arts i oficis a Sabadell, Terrassa, Mataró i Manresa. També, com ha comentat en Joaquim aquest matí, hem de parlar de l'ensenyament de la dona. L'ensenyament de la dona, com us he dit anteriorment, no era contemplat en les lleis educatives anteriors al 1868 i tampoc a partir de les de 1868. No es contemplava l'ensenyament de la dona. Què és el que succeeix? Que la curiositat de la publicació de la llibertat d'ensenyament va fer que ningú va pensar que dones es poguessin matricular a la secundària i al tercer cicle. No era la voluntat del legislador, no ens confonguem, però el fet de donar aquesta llibertat va possibilitar que les tres primeres dones ingressessin a la Universitat de Barcelona i estudiessin la carrera de Medicina, les tres. Posteriorment, amb aquesta escletxa legal que elles van aprofitar d'alguna manera, val la pena recordar, si més no, que Maria Elena Maseras l'any 1872 va ser la primera que es va matricular en la Facultat de Medicina, posteriorment la barcelonina Maria Dolors Aleu i després la lleidatana Martina Castells l'any 1877. Perquè el 1877 canvia la normativa i es fa específic que la dona ja no pugui estudiar, és curiós això,
Però elles, com que han aconseguit estudiar i han aconseguit traure's el seu títol, van més enllà. Van més enllà i l'any 1882 aconsegueixen el doctorat, dues d'elles, aconsegueixen el doctorat en Medicina, que són Martina Castells, que seria la primera, i Dolors Aleu, em sembla que són 3 o 4 dies després. Fixeu-vos la voluntat del legislador, si era tan contrària amb això, és que això provoca que l'any 1882 específicament el govern es pronunciï que la dona no pot estudiar. I després, fins a l'any 1890, no se donarà aquesta possibilitat que ho pugui fer privat. Per això us dic que la voluntat bàsicament era aquesta. Com anem de temps, Òscar? Bé, doncs així puc parlar també una mica sobre el desplegament cultural. Bàsicament, podríem parlar també des d'un punt de vista ideològic, però ho farem des d'un punt de vista més material, més moble, per dir-ho d'una manera. Biblioteques i arxius. És bàsic per al coneixement, evidentment, de tot el que parlaré a partir d'ara, vull dir, no hi ha treballs específics. Hem d'anar a buscar treballs més amplis que ens parlin dels països catalans, d'alguna manera, per la matèria que ens ocupa. Clar, que hi hagi un treball específic que digui el cos de bibliotecaris i arxivers al sexenni democràtic. No sé si donaria per a molt, però tot és començar, però evidentment hem de buscar-ho en projectes o en treballs més globals. En aquest cas, hi ha un llibre que per mi és bàsic, que és d'Agustín Torreblanca, no us assusteu el títol, és El cuerpo facultativo de archiveros, bibliotecarios y arqueólogos, 1858-2008, Historia burocrática de una institución sesquicentenaria. Ja ho sé, és un títol una mica durillo, però ens aporta molta informació. Ell ens aporta més o menys tot el que seria aquesta legislació, desplegament, com dic, de tot el que seria aquest cos d'arxivers i bibliotecaris, que bàsicament hi ha diverses lleis, s'organitza el 1867, ja veiem que és als albors de la revolució, però que fins a l'any 1881 no es regularitzarà de forma administrativa el cos. Durant aquest període, com a fites importants, es crea l'Arxivo Histórico Nacional el 1866, el Museu Arqueològic Nacional d'Espanya, que es va fundar el 1867, i es va inaugurar el 1871 per part del rei Amadeu I de Savoia. Quin era el total de places que regulava el 1867 aquest reglament? 90 bibliotecaris, 45 arxivers, 15 antiquaris per tota Espanya. Bàsicament ens bellugarem durant el sexenni amb aquestes xifres. Quin és el tema? El 1867 no es cobreix. Tornem amb aquest tema sempre de la manca de recursos. Però aquí em trobo amb una petita joia en forma de cita bibliogràfica que el senyor Agustín Torreblanca ens diu: el periodo comprendido entre la Revolución de septiembre de 1868 y la Restauración de enero de 1875 puede considerarse como una pequeña edad de oro de la historia del cuerpo. Clar, jo quan llegeixo això començo a buscar, vull dir, a veure què és... I realment ens dona molta informació. Una vegada se reorganitza tot el cos, la fita principal del període és que es cobreixen aquestes places. Hi ha la voluntat de cobrir-les. Això, per exemple, la Meritxell Botargues, que ha estudiat en el seu llibre, que és una rara avis, que és Consumo cultural, en la Lleida del segle XIX, doncs ella detecta que el primer bibliotecari facultat arriba en aquest període i gràcies a que arriba fa una feina, una tasca d'ordenació del fons, de catalogació, que fins llavors no s'havia fet, per exemple. Entre el 1870 se torna a reorganitzar una mica el sistema i es creen 28 biblioteques, entre les quals trobem Barcelona, Castelló de la Plana, Girona, Lleida, Maó, Oriola, Palma de Mallorca, Tarragona, València, que serien biblioteques d'aquí del territori dels països catalans. Els arxius encomanats eren 8, el central del Regne, el d'Alcalà, el de la Corona d'Aragó a Barcelona, el de Galícia, la Corunya, Històric Nacional de Madrid, Mallorca, Simancas, València i Toledo. L'únic museu que havia servit pel cos d'antiquaris era l'Arqueològic Nacional, que pel decret de 1867 es contemplava també la possibilitat de crear els provincials. Per això és un altre tema que hi entrarem, si em dóna temps, posteriorment. A més, també me dona una altra informació
el senyor Torreblanca, que em sembla força interessant pels historiadors, que durant aquests anys els arxius de la Corona d'Aragó i Mallorca van rebre, l'any 1873, el fons documental de les batllies anteriors a 1750, amb la qual cosa ja veieu que d'aquest títol inicial, que era poc encoratjador de bussejar per allí, vaig trobant bastanta informació. Durant el sexenni, per tant, es van cobrir als països catalans 8 biblioteques provincials lligades a la universitat, depenien administrativament de la universitat o els instituts, en cas que no hi hagués universitat, de cada lloc concret. A més de 3 arxius, el de la Corona d'Aragó, Mallorca i València, cosa que, de fet, ve a ressaltar aquesta afirmació que va fer en el seu moment Torreblanca pel tema que ens ocupa. Anem una mica... Sí, vaig acabant. Voldria ressaltar també en aquest tema del desplegament cultural des de l'Estat o institucional, per dir-ho d'una manera, la tasca que van fer a partir també d'aquesta època, les comissions provincials de monuments. Hi ha diversos treballs, com el de Raquel Lacuesta, Restauració Monumental a Catalunya, o de Josep Grahit, que en el seu moment va estudiar la Comissió de Monuments Històrics i Artístics de la província de Barcelona, que veiem que des de l'adveniment del liberalisme, això ja seria, per això us dic, des d'un punt de vista més global, va sorgir aquest interès per conservar el patrimoni nacional, sobretot arran de la desamortització eclesiàstica del 1835-37. Per cobrir aquest buit s'elabora una llei, que és una Real Ordre del 2 d'abril del 44, que creava aquestes comissions provincials i monumentals, que depenien de la Real Acadèmia de Sant Ferran, que assumia les funcions de central o organitzadora de les provincials que hi havia. Haurien d'estar formades per 5 persones que depenguessin d'aquesta acadèmia de Sant Fernando. La principal missió que tenien aquestes comissions era la conservació, restauració dels monuments històrics de propietat estatal i la creació de museus d'antiguitats. Per això també té molta relació aquest desplegament, com us dic, a nivell moble del que seria aquesta cultura institucional. Però tornem a xocar amb el problema de sempre, que serà una de les conclusions, com podeu entendre. No hi havia suficients diners per les diputacions, que eren les encarregades de gestionar aquestes comissions i els museus subsegüents, per poder-ho dur a terme, amb la qual cosa, sobretot, les comissions provincials de les ciutats petites tindran realment dificultats. També una de les tasques d'aquestes comissions va ser la sol·licitud de declaracions monumentals per la conservació. Concretament, al llarg del segle XIX, és pobre, però ja són les primeres. A Catalunya van ser declarades 4 monuments nacionals. A la província de Barcelona n'hi va haver 3, la Real Capella de Santa Àgata, el 1866, l'església de Sant Pau del Camp, la Reial Capella el 1879 i la Col·legiata de Santa Anna el 81, mentre que a Tarragona les muralles també van ser declarades bé cultural d'interès nacional. L'obra més destacada de la Comissió de Barcelona va ser la creació del Museu Provincial d'Antiguitats, que això serà una cosa que veurem també a les diverses províncies o capitals de províncies. Aquest concretament es va fer l'any 1875. Aquest, també com us dic, és el primer museu creat per iniciativa estatal a Barcelona, amb una data tan tardana com és 1875. Es crea i no és inaugurat fins a l'any 1880 i s'ubicarà a la Capella de Santa Àgata, on es va mantenir pràcticament fins a l'any 1932. Després també és interessant recalcar la tasca que hi ha de la Real Societat Arqueològica Tarraconense. Hi ha un estudi fet per Dasca Rovira sobre quan es va fer el 150enari d'aquesta institució, que anava molt lligada a la seva tasca amb la Comissió Provincial de Monuments de Tarragona, que es va crear també en aquesta època, i amb la Real Societat Arqueològica Tarraconense l'any 1844, i conjuntament van ser impulsores del Museu Arqueològic Provincial, que s'inaugura oficialment l'any 1867. També a Lleida, estudiat per un servidor, el treball de modernització i renaixença a la Lleida del segle XIX, detecto que cap a mitjans del segle XIX es crea també el Museu d'Antiguitats d'aquí. Finalment, a Girona, la Comissió Provincial de Girona es va constituir més tard, és la que es constitueix més tard, i fins a l'any 1851, i també crearà el seu museu d'antiguitats
al monestir romànic Sant Benedictí de Sant Pere de Galligants l'any 1857. Acabarem aquest tema ja de les comissions amb l'aportació que va fer Francesca Tugores per Mallorca, que parla de la tasca que va tindre la Comissió Provincial de Monuments de les Balears, que va tenir un paper fonamental, segons ella, en la tutela dels edificis monumentals de Mallorca, però que les seves actuacions, segons la seva opinió, es caracteritzaven per un cert centralisme en el tema de Mallorca amb referència a la resta de les illes. Bé, com que veig que no hi ha molt més temps, me quedaria el tema dels museus, però ja podem llançar una sèrie de... no sé si... Doncs acabaríem ja el tema. I línies d'investigació, evidentment, les línies d'investigació queden molt obertes perquè hi ha molt poqueta cosa feta. Llavors, sobretot amb el tema educatiu, caldria fer treballs com els de Vernet o Turmo. Seria molt interessant agafar comarques concretes o zones, sobretot més allunyades del que serien les grans capitals, perquè ens pogués donar realment una visió de com es va desplegar l'educació, sobretot primària, aquesta voluntat que hi havia ja des de la dècada de 1840 pràcticament d'universalitzar l'educació primària, doncs seria molt interessant que es fessin aportacions d'aquest tipus i, si quan hi tinguéssim unes quantes, poder fer un estudi global comparatiu. També faltaria, penso jo, una tasca d'estudi de què significava aquesta llibertat de pensament. Encara potser no està del tot fet, aplicat o en matèria aplicada a l'educació, i també m'he donat compte, vull dir, ja us dic, aquí podem parlar de museus, podem parlar de jocs florals, podem parlar de societats econòmiques d'Amics del País, tot això ja ho faré quan tinga que fer l'explicació més detallada amb la versió escrita. També m'he donat compte que és una matèria que està pràcticament inexplorada, a no ser que sigui per part, no sé, si ets un historiador de l'art, estudiaràs museus i exposicions, que també en aquesta època comencen, vull dir, són interessants, però es fa allunyat de les voluntats polítiques, i jo penso que seria interessant lligar-ho, aquests treballs, aquests estudis que ens indiquen que ara s'està desplegant tot el cos de bibliotecaris, s'està desplegant tot el cos d'arxivers, els primers, és el que deia aquest matí, molt desplegament que hi ha en l'aspecte cultural al segle XIX, ara en tenim ja una consciència plena per part nostra, vull dir, entenem que s'ha de conservar el patrimoni, però aquí comença, i comencen a dotar, si més no, teòricament, d'un contingut a través de comissions, per tant, sí que penso que seria interessant que algun historiador fes aquest esforç d'intentar aplicar el que seria tot aquest desplegament cultural que s'ha estudiat de forma sesgada o de forma més concreta, pugui-li donar un contingut si realment hi havia darrere també una voluntat política de desplegament. Bé, moltes gràcies i perdoneu si m'he passat.